Yakari. El Yakari és aquí, el Yakari és aquí, amb el seu cavall finet, fill del tro viu com un llampec. Ja és aquí, Amb el fill del tro! ja és aquí, Amb el fill del tro! galopen junts per ajudar els seus amics, els animals. Ja és aquí, ja és aquí, ja és aquí. El Yakari i el foraster. Yakari, què et semblaria si anéssim a passejar pel bosc en comptes de recollir fruits silvestres? Ah, perfecte. Quina calma, fins i tot se senten les mosques volar. Tranquil, fill del tro! Oh, perdona, Yakari, no us hem sentit venir. No passa res, amics. Bon dia, castors. El vostre cau nou és una meravella. El meu pare és el rei dels fusters. Ah, Tim! Tim! ja tenia ganes d'acabar la feina. Tim! Hey! Però què? Quin ocell més estrany. D'on deu haver arribat? I que lleig que és! Té més papada que panxa! Escolta, tu, encara no has après a volar o què? És que m'ho volia pescar, però no m'ha sortit bé l'aterratge. És que estic tan cansat. M'has trinxat 3 dies de feina. Et mereixeries que t'arrenqués les plomes. Això no quedarà així, ja t'ho dic ara. Va, tranquil, que no veus que està ferit? Li hem de curar l'ala de seguida, si no, no podrà tornar a volar. Tim! Tim! Soc un pelicà. Migrava cap al sud i una tempesta molt forta m'ha fet perdre el camí. Tim! Llavors has volat cap al nord i t'has refredat. La veritat és que aquest triple papada és un ocell ben ridícul, eh? Ja t'he dit que era un pelicà, llavor de bisó. Un pelicà! Mira quina sort. Un animal ben estrany per la meva col·lecció de preses. Ja està, ja falta poc. Aquesta poció et farà baixar la febre. Bona nit a tothom. Bona nit, del cel. No hi ha manera de dormir amb aquest soroll. Ara. Ostres! Ai, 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 ai. Bon dia, heu dormit tots bé? No he pogut aclocar l'ull en tota la nit, jo. Diria que ja et trobes més bé.
Sí, i tant. Ja fa una bona estona que no he estat... Oh, vaja, ho sento. A veure si vigiles una mica. Com es pot ser tan matusser? Calla, home. No és culpa seva que estigui malalt. L'Ala la té més bé, però perquè li baixi la febre hauria de menjar i recuperar forces. No! No tinc sort. No té forces per pescar pel seu compte. Que faci com tothom i mengi herba. Ja està! Ja en tinc un! Triple papada! Pelicà, t'he dit, entesos? El pelicà quedarà ben tinc. L'ocell s'ha tipat gràcies al llavor de bisó, el terror dels peixos. Em sembla que encara té un budell buit. Què? No pot ser. Ara t'ho arc del cel. Ja en tinc un. Ara sí que en tindrà prou. Mira que és golafre, aquest ocell. Quina gana que té! Ha menjat 4 peixots i encara no ha quedat tip. Sembla mentida. El terror dels peixos fa estona que no pesca res. Ningú és prou bon pescador per aquest. Ah, conec algú que ens pot ajudar. Però viu lluny i el nostre amic no pot volar. Per què em mires així? T'ho dic? Ostres, com pesa! En comptes de tipar-se tant, hauria de fer règim. Ja veig que molesto. No podem continuar així, Yakari. Deixeu-me. Ja m'espavilaré sol, no patiu. Ben pensat. Fill del tron, no ho diguis, això. És broma, no el penso abandonar. Encara que sigui més lleig que un gripau i més matusser que un poltre acabat de néixer. Xxt, no ho heu sentit? Què ha sigut? Res, però és estrany. Aquesta vegada la mà de l'arc tibant no tremolarà. No deu haver vist mai un os. No, Pelicà. És l'amic que busquem. Oh! Jo també ho sabria fer amb les seves urpes. Segur que ja s'ha refet prou per volar? Què, triple papada? Ja no te'n recordes de com es vola? Molt bé, Pelicà! Sort que allà no hi ha obstacles. Seria capaç d'estampar-se contra un arbre. Visca! Ocellot, prepara't per tornar amb els teus avantpassats. Oh, mireu! Hi ha l'arc tibant! Vigila, triple papada! Darrere teu! Ah, quina habilitat! Visca! Però
Què fa? Ara tampoc! Però això encara no s'ha acabat. Mala bèstia, ja veuràs com... Ai! Auxili! Molt bé, Pelicà! Auxili! No! No he de tornar a caçar un ocell d'aquests mai més! Renoi, ell que es mou tan malament a terra? És un artista dalt del cel. No ens hem de fiar mai de les aparences. Em sembla que ja et pots espavilar tu solet, ara. Li has donat una bona lliçó. Així no caçarà més ocells ferits. Molt bé, triple pelicà. Ets ràpid com l'àguila i elegant com la gavina. Jo t'he de dir una cosa. No t'he tractat prou bé. Perdona'm, Pelicà. Però si m'has salvat la vida, sense tu no hauria pogut arribar fins a l'os de cap manera. Per cert, no li he dit gràcies. Espereu-me, que ja vinc! Què vol fer? Sóc per tu, t'ho devien, no? Has pescat tot això tan de pressa? Jo com pensava que els ossos érem els millors pescadors del món. Palo! Palo! Em fa por que caigui el tiler. Tranquil·la, no hi ha cap perill. Em penso que s'ho passa molt bé. És increïble!